Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, dimecres 12 de gener, després de repassar l'actualitat informativa del matí amb els companys dels serveis informatius. Obrim el temps de l'entrevista, entrevista d'actualitat, avui per parlar sobretot de temes vinculats amb el comerç. Hem deixat enrere la intensa campanya de Nadal i Reis, la dels bons de comerç a la ciutat de Tarragona i de tot això i d'altres qüestions. En volem parlar durant els propers minuts amb Didac Nadal, el conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de l'empresa municipal Mercats de Tarragona. Senyor Nadal, molt bon dia. Bon dia, moltíssimes gràcies. Què tal el balanç genèric? Ara entrarem en detall, però el balanç genèric d'aquesta campanya de Nadal a nivell comercial, estan satisfets des de l'Ajuntament? Sí, des de la Conselleria de Comerç la satisfacció és màxima. Si partim una mica, si fixem a l'inici de la programació que amb aquest nou impuls que aquest nou equip ha pogut donar a la Conselleria de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona, doncs vàrem pretendre a partir del juliol plantejar-nos com una sola campanya des de finals de Santa Tecla fins a finals d'any. Llavors allà incorporàvem una mica sota el paraigua dels bons comerç campanyes com el Black Friday, com el Nadal, i de fet el resultat de tot això li podem insistir en que ha estat molt satisfactori per la Conselleria de Comerç i pel que sabem una mica dels comerços en què d'alguna manera han participat en totes aquestes campanyes i programació, la veritat és que la satisfacció és màxima. Pel que fa als bons de comerç, que d'alguna manera són la gran estrella, o han estat la gran estrella i la gran novetat, quines dades tenen? Perquè suposo que ja tenen dades tancades de final de campanya, sí. Això s'acabava el 31 de desembre. Sí. Quants diners s'han gastat a través dels bons, sí, de comerç? Les dades són absolutament simbòliques i crec que acreditatives de tot el que acabo de posar al damunt de la taula. S'ha de tenir en consideració que la campanya va finalitzar el 31 de desembre del 2021 i tenim una facturació acumulada en els bons per... Li faig números sencers, li faig números rodons. 1.800.000 euros de facturació acumulada. El nombre d'operacions en els que s'han utilitzat bons a la ciutat de Tarragona ha estat de 30.000 operacions comercials. El total de bons que s'han bescanviat entre els clients i els comerços han estat de 95.000. La despesa mitjana per cada bo que s'ha descanviat ha estat de 18,59. Recordi vostè que un bo podies bescanviar cada 15 euros o compra 10 euros i aportar un bo. Doncs hem superat aquest llindar fins a arribar pràcticament als 19 euros per bo de 5 euros, per bo comerç. I finalment, la despesa mitjana, quan anava un client a comprar amb bons, la despesa mitjana amb bons era de 58,66, pràcticament de 60 euros. Doncs bé, tots aquests una mica índexs, el que ens porten a pensar és que l'impacte en l'economia de la ciutat de Tarragona ha estat molt superior al 1,5 milió d'euros que d'alguna manera es preveia per aquesta aportació i sobretot recordin que l'Ajuntament de Tarragona, el Departament de Comerç va posar en funcionament en joc 500.000 euros per la campanya dels bons comerç i que la repercussió d'aquests 500.000 euros amb una xifra objectiva són aquests més de 1,5 milió d'euros. De totes maneres, si em permet, les xifres són fredes. Amb això crec que podem estar d'acord. Les xifres sempre són fredes. Parlem una mica del que ha passat durant aquesta campanya dels bons. I bàsicament el que recullo és un impuls en la mentalitat del comerç, amb tota la programació que hi havia al carrer, s'ha traduït en unes ganes, una voluntat de sortir al carrer i ocupar els carrers per part de la ciutadania, que des del meu punt de vista no s'havia vist en els últims anys. I amb tot això, què s'ha assolit a més? Doncs per mi, un element que era fonamental, la interacció entre el client i el comerç. Uh-huh. Aleshores, perdoni, amb totes aquestes dades fredes, però també aquest comentari més genèric, fins i tot les expectatives han superat el resultat final ha superat les expectatives inicials? Absolutament, absolutament. Per exemple, s'ha produït d'alguna manera, tenen la sensació una mena de punt d'inflexió a partir d'aquesta mentalitat que deia canvi de mentalitat entre comerciants i clients? És que des del meu punt de vista la campanya dels bons ha alimentat tots aquests 6 mesos a partir de l'octubre que es van posar en funcionament però que van estar treballant-se amb anterioritat. Aquesta campanya dels bons el que ha alimentat és una sèrie d'actuacions que potser eren més domèstiques, més d'un volum més raonable, però la combinació de
tots aquests elements és el que ha provocat que des del punt de vista i la percepció dels comerços i l'usuari, que al final és el nostre ciutadà, s'entengui que efectivament hi ha hagut un canvi de paradigma, hi ha hagut un punt d'inflexió. Perquè jo crec que amb això podem coincidir molts tarragonins i tarragonines en què s'ha vist més gent a la ciutat, s'ha vist més gent als comerços i, sobretot, s'ha vist aquest dinamisme. No? Hi havia ganes d'anar d'un lloc a l'altre, hi havia ganes d'ocupar la ciutat, hi havia ganes de tallar carrers, hi havia ganes de ser protagonistes com a ciutadans durant aquest temps. I crec que això és cabdal. Singularment a la ciutat de Tarragona, on anàvem amb una mentalitat una mica, no, de perfil més aviat baix i moderat, i fixi's vostè que durant aquests 6 mesos, amb aquesta gran campanya i les petites actuacions de dinamització, el que hem portat a pensar és que som una ciutat comercial, estem orgullosos de la nostra ciutat i tenim ganes que passin coses. Uh-huh. Doncs això ho recollim tant del comerç com del propi ciutadà. I és aquesta combinació la que ens porta a estar molt orgullosos. I la campanya dels bons comerç, senyor Nadal, es pot tornar a repetir o ha estat única per que les circumstàncies també eren úniques? Jo, miri, tant de l'alcalde Ricomà com del conseller Jordi Fortuny, una mica la conclusió a la que s'arriba és que efectivament ha estat una campanya que, com li deia abans, acompanyada de totes les actuacions al carrer de dinamització, que n'hi ha centenars, sí, ha portat un nou dinamisme. Llavors, clar, ara, com vostè sap i segurament em preguntarà, estem amb el tema dels pressupostos municipals i ara més aviat aquests pressupostos és pressupostos de mínims per cobrir una mica aquestes pèrdues d'ingressos que teníem i després per dificultats en aquesta negociació de la que no formo part de l'equip negociador, en la que hauríem de veure si no, ja sigui per modificatius de crèdit o ja sigui per capacitat del pressupost veure que tenim algun tipus d'ingrés addicional, doncs bé, està al damunt de la taula la possibilitat de continuar amb la campanya dels bons. Això depèn, insisteixo, molt de l'alcalde, i fins i tot aquesta campanya de bons, portar-la, fer-la una mica més extensiva. Per exemple, jo tinc al cap una cosa que m'encantaria tirar-la endavant, que és, ara començarem nosaltres amb aquesta relació entre Sala Trono i Conselleria de Comerç, amb aquests amics de la Sala Trono, no? Farem la presentació d'aquí res i estem encantadíssims, però crec que seria necessari que hi hagués un bo cultura, també, sí? Que els teatres, com vostè sap, estan patint molt, les sales d'espectacles, d'actuacions, fins i tot per l'oci nocturn, doncs, home, estaria molt bé, jo crec que seria una partida molt limitada i aniria molt bé, per, insisteixo, impulsar la ciutat, que és importantíssim. I la valoració de les activitats que han dinamitzat comercialment molts caps de setmana, de la tardor i de l'hivern, també n'estan satisfets? N'hi hagi o no bons de comerç? Sí. Li pregunto, vostè creu que la ciutat, o la part comercial de la ciutat, s'ha de dinamitzar de tant en tant amb aquest tipus d'activitats? Li diré d'una altra manera. Mentre el Dídac Nadal sigui conseller de comerç i president de l'empresa de mercats, la ciutat tindrà actuacions i es dinamitzarà tal com s'ha vingut fent des del moment en què es va entrar a la Conselleria de Comerç. I això passarà amb bons comerç o sense bons comerç, perquè som una gran capital i ho hem de traduir en la forma de presentar-nos al món. I hem de ser una ciutat activa, dinàmica. Entenc també en aquesta línia que els talls de trànsit puntuals, no?, que va haver-hi a la Rambla, al carrer Apodaca, al carrer Unió, també els valoren positivament. Lamento moltíssim a qui li puguin afectar. Serem molt més curosos i rigorosos a l'hora de fer-los, d'anunciar-los, de presentar-los, però els talls de carrers continuaran a la ciutat de Tarragona. I continuaran, com hi continuen a la ciutat de Barcelona, a la ciutat de València, a la ciutat de Madrid i a totes les ciutats que, com li deia abans, vulguin ser protagonistes i capitals. I Tarragona ho és, no en tingui cap dubte. Aquesta dinàmica d'activitats de dinamització comercial també s'han aplicat a nivell de mercat. Vostè és el president de mercats de Tarragona. També el balanç és molt positiu des del punt de vista del mercat central i de les activitats que l'han acompanyat. Fins i tot, si em permet l'expressió, s'han inventat un cap d'any infantil, no?, el 31 de desembre. Sí, va ser molt bonic. Estan innovant en aquest sentit. Sí. Des del punt de vista de mercat també estan satisfets? Sí, molt, molt satisfets. I a més jo crec que hem aconseguit una cosa que era imprescindible a la ciutat de Tarragona, que és que els mercats i la Conselleria de Comerç vagin de la mà per presentar a la ciutat, doncs, tota aquesta dinàmica, tota aquesta actuacions per impulsar la ciutat i per impulsar el comerç i l'economia de la ciutat. I això, insisteixo, aquesta coordinació entre l'empresa de mercats i entre la Conselleria de Comerç, i serà
mentre el Didac Nadal hi sigui. Després crec i seria recomanable que tots aquests elements de coordinació que són imprescindibles, espero que hagin vingut per quedar-se, perquè són la clau de l'èxit. Per exemple, tingui en compte que hem tingut l'escenari de l'Amic Invisible, que ha estat meravellós, i s'han dut a terme actuacions que han estat però espectaculars. Els tallers, els tobogans, la campanya d'art urbà, el Tió de Nadal, els espectacles del Pare Noel, els follets, la festa de cap d'any dels crios, però hem tingut la programació dels escacs, la gincama d'aparadors, els pessebres, la Fira de Nadal, Fira d'Artesania, Fira de l'Oli. Fixi's, a més, l'empresa de mercats ha assumit una peça de responsabilitat que li era vital, que era tot el tema de responsabilitat corporativa, els actes socials que hem dut a terme, la visita dels avis a la residència de la Mercè als mercats, la guarnició nadalenca per la Fundació Estela, la venda de gorres amb Afanoc, la recollida de joguines amb Creu Roja, la venda de galetes de l'escola Escotàrraco... No s'ha parat. La llista és gairebé infinita. Sí. I aquesta dinàmica, aleshores, la mantindran al mercat, més enllà de que hagi ja passat Nadal i estiguem en plena pujada del mes de gener. És la nostra obligació que aquesta programació i aquesta actuació, aquesta activitat de responsabilitat social que té mercats, la conselleria, i aquestes ganes d'ocupar els carrers, continuaran, no en tingui cap dubte. Mm. Com a president de mercats, també li pregunto, mercat de Torreforta és una realitat ben diferent a la del mercat central. Com estan les coses? Aquí hi ha hagut diferents intents, alguns han sortit bé, altres no, d'ocupar parades que estaven buides. Jo, com definiria el moment del mercat de Torreforta? Miri, el primer que vam fer va ser considerar el mercat de Torreforta com una rèplica del mercat central. Llavors, tot allò que passa al mercat central passa en major o menor magnitud en el mercat de Torreforta. Llavors, estem absolutament d'acord en que s'ha intentat acompanyar el mercat de Torreforta en tota la seva vida, amb tota la seves actuacions, amb totes les seves incidències i dinàmiques. Al mercat de Torreforta hem tingut punts àlgids en el que hem recuperat part de comerços que teníem en el mercat i hem tingut punts una mica més fluixos perquè hem tingut pèrdues d'algun dels comerços. El resum de tot això és que almenys al mercat de Torreforta hi passen coses i és un punt que permeti'm que el torni a recomanar com un punt molt atractiu per la compra d'aliments, fruites i de més, i ho puc recomanar i ho recomano a tothom. Jo, de fet, tots els dissabtes al matí hi soc. I és en aquest sentit on el mercat de Torreforta jo crec que hem de consolidar aquest model, hem de fer que tothom sigui coneixedor, que hi ha un mercat central de Torreforta a disposició de tothom, i el que hem d'aconseguir també és que aquest mercat sigui de referència. Tingui en compte vostè que ens ve l'aniversari del mercat de Torreforta al març, m'assembla, d'aquest any 2022, i aquests 40 anys el que volem fer és tenir preparat tota l'obra de condicionament una mica del procés participatiu que vam tenir. Em faria moltíssima gràcia que tota la campanya d'art urbà que s'ha dut a terme per la Conselleria de Comerç de la ciutat, al centre de la ciutat de Tarragona i en alguns espais, també es porti cap al mercat de Torreforta, perquè crec que pot ser molt atractiu. Sap vostè que el projecte de la biblioteca ja està en funcionament i que, a més, s'ha acordat que per anar a la biblioteca un dels punts d'accés serà el propi mercat de Torreforta, i, a més, tota l'actuació i programació que abans estàvem comentant, afegir-ho. Llavors, home, crec que tot això podria portar a anar mantenint i consolidant després d'uns anys abans de l'any 2019 en el que el mercat de Torreforta, des del meu punt de vista, estava oblidat. Això pel que fa als projectes més immediats de futur al mercat de Torreforta. Després tenim el mercat de pagès a la plaça dels Carros. Vostè ja en una entrevista fa uns mesos en aquest programa va reconèixer que algunes coses segurament s'haurien de reformular. El mercat, recordem que va obrir portes el passat mes de juliol, per tant, fa 6 mesos, ja tenen un balanç prou adequat de temps per veure com han anat, algunes parades han marxat. Què s'ha de fer, creu vostè, al mercat de pagès de la plaça dels Carros? Doncs, des de la meva percepció, com ja he dit en més d'una ocasió, portem 6 mesos de mercadet durant una pandèmia. Hem estat en un context de pandèmia, continuem en context de pandèmia, però 6 mesos. Crec que per consolidar un mercadet fan falta 2 anys. La intenció seria consolidar-ho quan abans millor. Què és el que hem dut a terme? Doncs
Hem revisat el tipus d'ocupacions que hi poden haver allà. S'obren activitats a altres sectors que poden ser una mica atractius per a aquella persona que un dissabte al matí vulgui passar una bona estona a la ciutat de Tarragona. Tot això, a la plaça dels Carros, el que es fa és amb coordinació i combinació amb altres activitats, de fet, de la mà del col·lectiu Xarxa de la Zona del Port i de la mateixa associació de veïns que tant ens estan ajudant, doncs el que s'està fent és programar també els dissabtes al matí. Aquest dissabte al matí, per exemple, teníem tota la gent del swing, que ja els hem tingut en alguna altra ocasió, i a partir d'aquí estem muntant una campanya una campanya molt intensa a tota la zona del barri del Port per comunicar-hi que tenen el mercadet a la seva disposició, que el mercadet obrirà noves possibilitats també de fruita, verdura i de més elements, que la forquilla dels preus puguin pujar, puguin modular-se una mica més per intentar captar una mica aquell client que encara no ens ha arribat o no ens ha vingut al mercadet de la plaça dels Carros. I sobretot, tenim molt d'interès en que el dissabte al matí la gent de Tarragona ha de saber que a la plaça dels Carros hi passen coses. I que, escolti'm, la gent el dissabte al matí el que hauria d'intentar fer és anar-se al mercat del Fòrum a fer un bon vermut al mercadet del Fòrum, podria passar pel mercadet de Torreforta i pels altres mercadets de la ciutat, però sense oblidar que pot passar per la plaça dels Carros, prendre alguna cosa tranquil·lament amb la família i disfrutar de bona música, d'espectacles, d'un bon mercadet, i escolti'm... És a dir, el que volen és també dinamitzar amb activitats, igual que vam fer aquest passat dissabte, anar-ho fent cada... Imprescindible. Per atraure més públic. Imprescindible. Estem veient com a Barcelona els mercats i mercadets el que fan és impulsar-se i alimentar-se a través de la dotació econòmica. Dotació i dotació econòmica. Escolti'm, potser no tenim tanta dotació econòmica o molta menys dotació econòmica a la ciutat de Tarragona, a mercats i a la Conselleria de Comerç, però miri, si hem de fer miracles els farem, i li puc assegurar que el mercadet de la plaça dels Carros serà divertit, serà atractiu i que es consolidarà, no en tinc cap dubte. Doncs ja que estem situats geogràficament ara a la part baixa de la ciutat, a la plaça dels Carros... Sí, no, permeti'm, una cosa molt important. Jo puc respondre des de la meva responsabilitat i des de la meva competència. Necessitaria que la resta de companys i companyes d'altres departaments també executessin les obligacions que tenim una mica tots com a govern pendents. Tenim les obres del procés participatiu també allà baix a la plaça dels Carros, i és molt important que quan abans s'endeguin totes aquestes actuacions, perquè necessitem adequar també la plaça a tot el que volem que passi. Això és importantíssim. Li estava dient que, ja que estàvem situats geogràficament en l'entrevista a la plaça dels Carros, parlant d'aquest mercat de pagès, m'agradaria preguntar-li per un equipament que tenim allà al costat, que és el Palau Firali de Congressos. Vostè també n'és el responsable com a conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona. Tenim el recinte firal, tenim el Palau de Congressos, aparentment, crec jo, entenc jo, amb poca activitat, segurament la pandèmia hi té a veure, però m'agradaria preguntar-li per les dades, pel balanç que té d'aquest 2021. Sí, és curiós perquè li puc reconèixer que és una percepció que jo crec que tots els tarragonins i tarragonines tenim al cap, no? El Palau de Congressos, veiem com un espai tancat. Un gran recinte, no? Amb una gran sala, amb un gran auditori, però que sembla que passin poques coses. Sí, sí. I no sé si és veritat o no. No és veritat. Ara ens ho podrà confirmar o no. No és veritat, però... Una de dues, o les dues, o obrim les portes de bat a bat del Palau de Congressos i el recinte firal, i convidem a tothom a que vingui. Per convidar tothom, el que hem de fer és fer-nos donar a conèixer, no? Uh-huh. Per què? Perquè aquesta percepció, jo abans de també de tenir certa transcendència dintre del Palau de Fires i Congressos de la ciutat, també em donava aquesta sensació. Però fixi's una cosa, aquestes són dades del 2021, dades de profunda pandèmia. Actes que es van dur a terme, 163, dies d'ocupació, 266, visitants, 58.431, impacte econòmic, 1.189.000, durant l'any de context de pandèmia. Clar, la majoria de coses les vàrem haver de suspendre, tot allò que es va poder celebrar va ser mitjançant aquests paràmetres de distància... de restriccions diverses. Sí, i és curiós perquè la veritat per mi va ser tot un descobriment veure quina era la dinàmica del Palau de Congressos i Fires, i escolti'm, no paren. A més, per al mateix impacte de la pandèmia, el que sí que vam arribar a l'acord és que part de la gent del Palau de Congressos i Fires ens donés un cop de mà a la Conselleria de Comerç, i els hi he d'agrair, perquè la veritat és que la col·laboració ha estat molt estreta i ha estat molt eficient, i dir-li que la previsió d'actes pel 2022, la veritat és que eren innumerables. Comencem l'any amb certs apunts de cancel·lació d'alguna de les actuacions, donat aquest context que abans comentàvem de Covid,
però li puc assegurar que durant tot l'any 2022, i si vol ens hi posem o donem uns exemples de què és el que pot passar, però escolti'm, des dels tributs a Mecano, al Llac dels Cignes com a actuació concerts, al Canto Músicos, a l'Estarracón Limited, al musical d'Ellos Aprendí, jornades i jornades, concerts, músiques de pel·lícules, la música, el musical d'Ava, i no parem mai, no parem mai, no parem mai, i està tot programat. Quin és el, si em permet, l'apunt que a títol personal també voldria traslladar a la dinàmica del Palau de Congressos? Doncs, des del meu punt de vista, a l'empresa de mercats es fan fires, al Palau de Congressos es fan fires. Tenim la millor de les condicions meteorològiques que es puguin donar en el Mediterrani. Hem d'aconseguir que aquestes fires es facin a l'aire lliure i hem d'aconseguir que tant el mercat com el recinte firal siguin simplement pols, sí, i que entre els uns i els altres passin coses al carrer. Podem, per exemple, plantejar itineraris, exposicions, on les exposicions puguin començar al centre de la ciutat i que a poc, d'una forma artística, ens acabin portant a una gran exposició al recinte firal. Per exemple, tenim previst, i ho estem coordinant, a veure si som capaços de fer la Fira de les Bicicletes. I la Fira de les Bicicletes, evidentment, haurien de passar coses fora de la ciutat, a l'aire lliure a la ciutat, i el que hauríem de fer és que en el recinte firal és on finalment tot es desencadeni. Doncs també ho tenim dintre de la programació i ho tenim al cap. Sumar sinergies. Entenc, entre Mercats de Tarragona i Palau Firal i de Congressos. Sí, tots dos fan fires. Uh-huh. El que per mi sorprèn és que no s'haguessin trobat fins a data d'avui. Em sorprèn. Anem acabant. Vostè ja ha citat abans el tema dels pressupostos, que no tenim encara pressupostos. Ja ha dit que no pertany a l'equip negociador, però confia que finalment tinguin el suport d'En Comú Podem i que, per tant, puguem tenir pressupostos el 2022 a l'Ajuntament de Tarragona? Jo permeti'm que li respongui d'una forma un tant... Conec moltíssima gent d'En Comú Podem. Només veure quin perfil de persones són i el seu amor per Tarragona, a mi se'm fa molt estrany pensar que del grup de Podemos i del grup d'En Comú Podem no pugui sortir un vot afirmatiu als pressupostos. Li dic de veritat i a més li dic sincerament. És a dir, quan coneixo moltíssims militants d'En Comú Podem i la veritat em dona la sensació que tenen moltíssimes ganes de tirar endavant el pressupost. I la gent de Podemos exactament igual. Escolta, i en clau política, per anar acabant, ahir es presentava una nova formació política que es diu Centrem, liderada per l'exconsellera Àngels Chacón. Hi ha una tarragonina, que per cert van en les seves llistes electorals el 2019, perdó, la Roser Oliver. Vostè entrarà a formar part de Centrem, d'aquesta nova formació política? No. No, ho lamento. Ja sap que... No sé si, està mirant el mòbil i no sé si... No. Li estan enviant algun missatge. No, a veure si em fan una oferta d'última hora abans de contestar-li a vostè. Però no, ni tan sols, jo li diria que... Ni tan sols forma part una mica del meu imaginari o ideari polític. És a dir, jo... Miri... Però aleshores vostè amb quina formació política s'identifica? Amb quina formació política m'identifico? Si li hagués de dir, jo m'identificaria amb Junts per Catalunya, sí? I d'això n'estic convençut. La meva mirada és tan local i tan tarragonina, ho vaig dir des del primer dia. Jo crec que si algú agafa una per una les meves entrevistes, arribarà a la conclusió de que no he sortit mai del que jo considero la meva veritat. I és bàsicament, escolti'm, jo estic en política de forma ocasional. No crec que ningú hagi de destinar tota la seva vida professional a la política. Ni ho veig, ni ho crec, ni m'agrada. Ni tan sols m'agrada. Crec que les formacions polítiques a nivell local hi ha vegades que ens fan desviar una mica quin és el nostre objectiu, que és la ciutat i la nostra gent, sí? Perquè hi ha interessos de partit que, escolti'm, han existit i han existit tota la vida i continuaran existint. Però miri, jo sóc una mica antisistema, què vol que li digui? I el dia i hora que jo no pugui continuar en política d'acord a la meva filosofia, no passarà absolutament res, me n'aniré a casa meva, obriré el meu despatx i continuaré treballant. Però amb aquesta voluntat que expressa i que ha expressat reiteradament de que es dedica a la política de manera temporal i tenint en compte aquest embolic, que també m'ho haurà de reconèixer, que ja n'és el seu espai polític, no? Totalment d'acord amb vostè. El de l'antiga Convergència, amb unes sigles que apareixen, desapareixen... Mm. És a dir, vostè al final què vol fer de cara al 2023? Vostè vol ser candidat, vol seguir en política municipal, si és possible, tothom, el següent mandat? Tothom em fa la mateixa pregunta, si em permet, i és molt interessant, però permeti'm que
No creu vostè que la pregunta seria en quines condicions vostè es tornaria a presentar? Doncs miri, ja que fa tan bona pregunta, li pregunto. Doncs, en quines condicions es voldria presentar? Doncs, si primer, m'he donat compte que un o es presenta en partits o resulta que no es pot presentar. Per començar, com a paràmetre, tenir en consideració. I segon paràmetre, ho ha dit vostè, tot el meu ideari, tot el meu espai polític, que era ben ampli i molt transversal, sense ser jo una persona de Convergència i Unió, en cap cas, però hi havia un àmbit molt transversal a la ciutat de Tarragona amb una idea de la ciutat de Tarragona. Doncs jo, en el cas en què tot allò es reagrupi, podré valorar si vull continuar en política o no. Però recordi que jo sóc de la generació que vam entrar en política amb Junts pel Sí. I jo vaig dir que no entraria en cap fragmentació. I fixi's vostè, del Junts pel Sí, a on estem ara? És que sembla una pel·lícula d'allò dels Monty Python. Vull dir, fixi's del Junts pel Sí, a on estem? I encara la gent em pregunta si en qualsevol d'aquests petits espais fragmentats que han resultat, voldria vostè formar-ne part? No, escolti'm, jo vinc de Junts pel Sí i continuo pensant que Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de tant en quant s'haurien de sentar a parlar sense que els altres els escoltéssim. Sí? És el que necessita el país. Queda clar el missatge. En tot cas, veig que l'experiència política fins ara li agrada. Sí, bé, escolti'm, sóc un animal polític. Molt bé, doncs així acabem. Didac Nadal, conseller de Comerç de l'Ajuntament de Tarragona i president de l'empresa municipal de Mercats. Avui el convidat del Bon Dia a Tarragona. Gràcies, senyor Nadal, i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, senyor Lagoz. Gràcies a Didac Nadal. Aquest matí de dimecres, el convidat del Bon Dia a Tarragona.